En aquest meu ofici o art adust exercitat en la nocturna calma, quan sols la lluna s'enrabia i els amants jeuen al seu llit amb tots els seus dolors als braços, treballo vora de la llum que canta, no per ambició ni pel pa, lluïment i comerç d'encisos sobre els escenaris de vori, sinó pel salari comú del seu cor més secret. No és per a l'home orgullós apartar de la lluna rabiosa que escriquen aquests fulls brufats per les onades, ni per als morts dominadors amb els seus rossinyols i salms, sinó per als amants de braços que envolten les penes dels segles i no lloen o paguen ni fan cas del meu ofici o del meu art.